Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Manifestar que el nostre grup Compromís va votar a favor des de la satisfacció de que al final s'aborde una obra que ha de donar a la nostra ciutat un pulmó verd que és fonamental per tota la ciutat en general i per als barris del costat en particular. Però també votem a favor des de la preocupació. Preocupació, en primer lloc, per el finançament. Estan previstes per a finalitzar les obres en la campanya electoral de 2015, però qualsevol retard pot generar problemes de finançament pel tema dels crèdits que han de prolongar-se la seva disponibilitat. Però preocupació, sobretot, per la totalitat del parc central. En València, els trens entren de cap i ixen al revés perquè estem en un cul de sac que allarga de manera important els trajectes. El govern anterior tenia un projecte d'un túnel passant que va començar amb l'arribada de l'AVE, però l'actual govern fa pocs dies que ens ha manifestat el seu projecte, mantenir les coses com estan, mantenir el cul de sac com no tenen pràcticament cap ciutat espanyola ni valenciana, exceptuant València. Senyora Barberà, que malament tracta els valencians el seu partit, el Partit Popular. Senyora Barberà, que poc ha defensat els interessos en aquest tema de València. Semblava que li havia agradat tant el canvi que el projecte era seu. Va tenir que rectificar un poc. No podem estar contents precisament amb el govern del Partit Popular. En temps del senyor Aznar ni es va programar el corredor mediterrani. En temps del senyor Rajoy queda reduït a un tercer carril oblidant-se del túnel passant. Senyora Barberà, quan això passe, el que sigui alcalde haurà de posar policies a l'entrada del túnel de Serreria perquè es va congestionar i va ser un coll de botella. Si València abans li deien el semàfor d'Europa, dintre de poc temps li diran el túnel d'Europa. Gràcies. Sí, gràcies. En primer lloc, reiterar la nostra disposició favorable al que aprovem avui, perquè no m'agradaria que la discussió de tot el parc central ens impedirà veure que això és un pas endavant que nosaltres recolzem. Però a continuació dir que quan facin declaracions, per favor, que no enganyen a la premsa, perquè és que si no, no ens podem aclarir. Jo tinc aquí un titular d'un diari de València. Bonig apoya, la consellera d'Infraestructures, totalmente, i ho fica, o sigui, totalmente la renuncia al túnel para el AVE de València a Castellón. A veure, és que després la senyora alcaldessa fa unes declaracions que al dia següent ha de matisar un poquiu menys, on diu el mateix, aproximadament. Entonces, si és això que diu vostè, senyor Guerau, per favor, no enganyen a la premsa, perquè després ens enganyen a tots. Perquè llegim la premsa i com que no estem en les reunions, no tenim altra manera d'entendre-ho, entenga-ho vostè. Si m'enganyen a la premsa, després enganyen a tota la població. Si és així com vostè ho diu, no és així com ho han reflexat els mitjans de comunicació. I mire, com que jo no em crec que enganyen a la premsa, crec que el que vostè està dient és un eufemisme del que realment ha passat. Entonces, jo vull recordar-li que tenim una ministra de Foment que va votar en contra del corredor mediterrani en una reunió de la Unió Europea. Per quin motiu? Perquè és una ministra que està interessadíssima en una altra solució que no siga el corredor mediterrani, que és la solució central. Està claríssim, això ho sabem tots. Entonces és important reivindicar aquests temes. És molt important. Si era important reivindicar davant del senyor Borrell determinades iniciatives, és més important reivindicar davant de la senyora Pastor, senyora alcaldessa, la defensa del túnel passant d'aquesta ciutat perquè és clau. Sense túnel passant no hi ha parc central. I sense túnel passant, el túnel de Serreria serà un coll de botella insuportable. Repeteix, hi hauran de ficar guàrdies per a que no s'atasquen els trens. A mi me sembla important aquest tema, perquè crec que en aquest tema està gran part de tot el tema de les infraestructures ferroviàries de la ciutat i de tota la comunitat.